Avui hi ha concentracions, com podeu veure, a l'arreu de l'estat espanyol, d'empleats i empleades del Banc Popular per reivindicar i manifestar-nos per aquest ERO destructiu que està proposant el banc. Aquí a Catalunya, el que és, per exemple, la província de Barcelona, estem parlant d'un 11% dels treballadors, el qual tenim en compte que són uns 1.200, estem parlant de molts números, i a nivell de tota Catalunya estem parlant d'unes 330 persones, de les quals sí que és veritat que el banc vol treure a part molta gent gran, perquè evidentment els sous són els més alts, però està oferint unes condicions pèssimes. O sigui, el més just pràcticament el que marca la llei i punt. Nosaltres estem ara en el període de consulta que té el banc, en aquest cas, amb els sindicats, per tot el tema del seu pla, de presentar el pla abans d'anar a presentar-lo oficialment al treball. I les pròximes reunions estan previstes el 25 i el 27 d'octubre. I el temps s'acaba el 6 de novembre, que és diumenge, o sigui que el 4 acaba aquest mes. S'estan pensant concentracions també el dia 25-26, tant aquí a Barcelona com a Lleida, com a Girona, a part també la resta de l'estat espanyol també està fent, per exemple, avui tots.